menjarem arròs novell, que el vell mossè va acabar de fer-los i napicols. Me n'has començo a cansar de faves seques també, i tampoc no tenim pa. Ale, ale! Per fer els treballs de l'arròs s'han de tindre un parell d'ous. Les faenes són pesades i no pots menjar el que vols. Sort de les tenques i anguiles i l'arròs col i fesols. Per replegar la collita s'ha de patir i sofrir molt. Treballar 15 o 16 hores, no n'hi ha prou de sol a sol. Hem de pagar el que devem i hem d'escomençar de nou. Per al batre se cantaven un tipus de tonada i un tipus de cançons. Perquè al batre se feia una tonada que d'alguna manera marcava el trot de l'animal. Saps? I venia bé de quan en quan, entre el mig de la cançó, fer un parèntesi i li feia ale, ale, saps? Arrieu, que encara et dec, per exemple, perquè tothom comprava fiat en aquella època. I llavors no ho sabia això, potser era gandula, anava a espai, i l'amo tenia sentit de l'humor, li feia arrieu, que encara et dec, puc dir, afanya't. I bueno, anècdotes així n'hi havia, perquè no hi havia ràdio ni electrificació i la gent pues mos divertíem a la nostra manera. I una de les maneres que teníem a l'abast cada dia era a les colles de treball cantar-nos cançons, saps? Era tothom hi cantava. Uns tenien més gràcia, els altres menys. N'hi havia un que ni se n'inventava cap, ni n'aprenia cap de ningú, i només cantava lelo, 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 la, i així tots els dies i tota la vida. I mon pare feia, hòstia, si és cap sot. I un dia li va cantar, la cançó del lelo, lelo, és molt bona de cantar, saps començar el lelo, lelo, i s'acaba el lelo, la. Si has de cantar el lelo, lelo, te valdria més callar. I aquell se queda així i diu, me cago en l'hòstia, ara sí que m'ha tocat los collons el tio Fernando, ja que he de cantar jo. Cada un dia el que sentia i tal com era. Hi havia que fer sentit d'humor, hi havia que era dramàtic, hi havia de tot. La Clarona està molt bona, però la Sílvia també, però són tan diferents com el conyac i el cafè, i em faria un caraquillo i quedaria molt bé. I ja s'aixequen a l'aire, bueno, i després venen i, oncle, molt bonica aquella cançó, molt bonica. El carajillo rea. No te'l paguen, Però me donen el número de telèfon. De tota la vida, quan en les jotes, lo típic, per a fer gràcia i disfrutar tothom, sempre ha existit lo picadillo o la picardia. Llavors, això són dues coses que fan divertir molt a la gent. Els que canten i els que escolten. El que passa és que ara, no sé si és que joves sou tan laics i sou tan... no sé. No, també passa que antes sí que se diuen molt més les coses i després va haver un moment en què la gent, com que els contractaven per anar a cantar por ahí, pues anaven a fer el pilota que l'havien pagat, no? Si et paga l'alcalde de tal puesto, pues, oi, saludo al senyor alcalde, les autoritats, no? I perd una miqueta el missatge. Jo, pues, igual ne canto de verdes i que pico molt, a Sílvia o a Nesta o a l'altra, com ne canto de molt de política profunda, saps? Sí.
Per exemple, ne vaig cantar una que dia a Madrid mos diuen nazis perquè volem llibertat. Vam ser independents i lliures i mos van fer un cop d'estat. Ja fa 77 anys i encara no s'ha acabat. Saps? La tonada és esta. Sí. Bueno, el picadillo pot ser de moltes maneres. Pots dir a un, pues què sé jo, que és una mica tonto, a l'altre que és una mica lladre, a l'altre que és calent, a l'altre que... ja sé jo. Però de política en aquella època res. No podies, perquè te tancaven a la presó i... Per cantar. Sí, per cantar i... Home, cantant se poden dir coses. Llavors, si dius algo que no era afín al règim, ja estaves. Ho havies de dir en diplomàcia, també. No et penses, saps? Carajillo. Però bueno, sí, una mica el carajillo. Però per dins de la Rosà no estaven. La Guàrdia Civil i els fascistes i això no estaven dins la Rosà. I dins la Rosà el teníem molt d'esgambi. Si puc vendre a l'extra per l'or, podré guanyar molts diners, però si me'l prenen ells, a mi no em quedarà res. Aquell que tingui la culpa, ojalà Déu rebentés. Si me'l fico a la barraca, ells me'l trobaran de cop. Me'l ficaré a la pallera i a la vora d'un gos mort. Aquell que no s'espavile, segur que durarà poc. A la pallera, colgat de palla, ficàvem un gos mort i feia pudor. La Guàrdia Civil, és una pesta. Vámonos. Fèieu les 1001, Home, era supervivència. Oncle, tu has d'estar content, que fas la feina ben feta. Sempre que cantes la jota, me deixes molt satisfeta. I a més d'estes terres, oncle, tu ets un gran poeta. Ole, és tan sap. Clar, quan vaig conèixer l'oncle i després al cap del temps de veure la llar, d'anar coincidint en ell, clar, des d'un punt de vista d'un nou vingut dins el món tradicional, perquè és així, vull dir, tu interès per la teva tradició, la teva cultura, doncs a mi m'ha vingut tard, ha sigut així. I què feies abans? Estudiava i sortia a ballar, techno, house i coses En discoteca? Ballar, sí, ballar. El ball, m'agradava molt ballar. La música la tenia dins, però a nivell rítmic. Jo cantar no havia cantat en la vida, tocar cap instrument tampoc, ballava. Home, és diferent en el sentit de que vaig arribar un dia a un bar i entrava com ara estem nosaltres a taula, 3 o 4 persones més, uns en una guitarra i cantant, no? I mentre cantaven, fent això que estem fent ara, no? Mirar-nos, no? Compartir una complicitat, una il·lusió, fent música junts, no? És una cosa que jo no havia vist mai, perquè sí, tu que escoltes concerts i veus coses, però fem música junts, la complicitat d'estar cantant el mateix i de participar tots i de tindre tots una mica... Doncs això és genial. Llavors, clar, hi ha gent, hi ha referents grandíssims que això ho han fet tota la vida. O sigui, el que jo veig com algo extraordinari és el que es feia sempre. Sí. Home, i a les tavernes la gent, sempre hi havia algú que era aficionat a la guitarra. Portaven un parell de guitarres i la gent de la taverna a cantar i a fer... Saps? Això aquí se feia a les colles de treball, a les tavernes. Sí, era... T'havies de vestir coses molt simples. T'havies de fer tu la música i la festa i t'ho havies de fer tot. No hi havia ni diners, ni millos, ni teatres, aquí no hi havia res. Jo això ho donava per perdut. Dic, la joventut, això mai s'hi enganxaran, perquè ho ignoren, ho desconeixen i comptar. De la música de rebombori que jo dic, de la discoteca, surt boig. A tot això hi ha una distància com d'aquí a la lluna. Jo dic, no s'hi enganxaran mai. I bueno, la meva gran sorpresa és veure que sí, que s'hi han enganxat i que els agrada i que cada setmana van, venen i canten i
i fan música, i porten de noves, i s'interessen per tot. Ballant comparteixes amb la gent el ritme i cantant comparteixes un missatge, comparteixes una tradició, un contingut, però l'essència és compartir, Sí. no? Al cap i a la fi. Llavors, el que crec que ha passat és el que deia l'oncle, que la gent no ho coneix. Si la gent jove conegués o hagués tingut més contacte en aquests moments de bar, de cantar, jo crec que moltíssima més gent estaria fent el que fem nosaltres ara com a algo super raro, no? Jo crec que és... Hi ha coses que no les acabo d'entendre massa. Nosaltres, degut a l'època, que no hi havia mitjans, ni cotxes, ni diners, res. Clar, si no tens diners no tens bicis. Jo el que no veig racional, no tots, molta gent que surten, venen a sortir allà a les 12 o a la 1 de la nit. Home, no em toquen els collons. Que a aquesta hora ja fa hores que jo dormia. A aquesta hora ja has de fer la primera sonada, que l'endemà has de treballar. Surten a la 1 de la nit i se fan un munt de cubates, si t'encantes s'esnifen, es foten droga, porros, que tot això va en contra de la salut. I quan un va mig dopat, no sap el que fa. És nulo. Si fot un polvo, no s'aclareix. Ni el disfruta ni se n'entera. Perquè va col·locat, no sap res. Doncs quin sentit té que et gastes els quartos en una cosa que et fa mal i que tu no ets apte per a res. Ho entens? I l'endemà, les mares, que la xiqueta dorm. El meu té 30 anys, la xiqueta. Que el xiquet dorm. Saps? A millor les 2 de la tarda, que dorm. Calla, que dorm. Me cago la mare que ho va passar. Lo bon va al revés. Ningú treballa, ningú responsable, ningú no sé què. Llavors jo, tot això no ho veig racional. No ho veig racional. Tu veus com ell? Sí, absolutament. Jo he viscut el món de la nit, vull dir, jo que sortia a les 7 del matí per ballar i allò era, pues, al final dius, bueno, s'acaba la nit, en la gent en què has estat, els teus amics, pues, perquè els coneixes, però la gent, entre que va mig beguda i tot, tu parles i l'endemà igual no se'n recorden de lo que vas parlar, llavors per què serveix? Has perdut un temps. Claro. Vivíem a una barraca, la família molt units, dormien tots en canyissós, no podíem tindre llits, menjàvem el que teníem, igual els grans que els petits, eren temps de gran duresa. L'amor per a mi és el principal. És el que mou el món. Sense amor, el món cauria igual que un plàtan madur. Se deixaria, se perdria la il·lusió, se perdria la procreació, se perdria les ganes de viure, se perdria tot. Sense amor no hi ha vida. Perquè l'amor abarca tot. Abarca des de l'amor de parella hasta l'amor pels fills, l'amor per la naturalesa, l'amor per la faena, l'amor per... I totes les coses que es fan amb amor, disfrutes fer-les.